Aquella torre deu ser la gran mare. Sí, ho ha de ser. En Robert bé ho ha dit. Gray, i el braç? Sí, sembla que he tornat a recuperar la meva condició humana. Tots han mort per res. No, Nova, no ho podem permetre. No deixarem que les seves morts hagin estat en va. Però, aleshores... Ara tenim una raó per la qual lluitar. Destruïm-lo. Human needs a mystery.
Mr. Krabs.